Doncs tornem a tenir ara mateix una dona i amb ella hem de parlar d'empoderar les dones, ni més ni menys. Tenim amb nosaltres la Susana Fernández, ella forma part de l'Escola de la Pau del Casal Claret i avui ens ve a parlar d'un projecte, bé, parlarem d'aquest i de tot el que és l'Escola de la Pau, si convé, però ens ve a parlar del Dinem Plegades, l'espai gastronòmic i comunitari del Casal Claret, que per cert, crec que ha estat un èxit. A mi m'ha agradat molt. Com estem, Susana? Hola, molt bona tarda. Bona tarda. Doncs, sí. No deia si ho sentim bé? Andreu, sí? La sentiu? Va, perfecte. Que em deies que sí, no? Que està agradant molt. Sí, ara just fa un any, és l'aniversari ara, fa un any que vam Ja fa un obrir any? al novembre de l'any passat. I, bueno, mica en mica, però hi ha un públic fidel que va venint, que està content i anem engegant propostes. Com definiries això del Dinem Plegades? Hi ha persones que encara no ho han provat. Què seria el Dinem Plegades? Doncs bé, bueno, no sé si ho saben les persones que estem ubicades a la Rambla Hospital de Vic, al número 15, Molt a bé. l'edifici de la Generalitat del Casal Cívic, a la planta baixa. Molt I és un bé. espai obert a tothom. Què és el Dinem Plegades? És un espai gastronòmic que fem especialització més en cuines del món. És un espai comunitari que fem tot de propostes comunitàries per enxarxar persones, per conèixer-nos, i és un espai de formació i inserció sociolaboral per dones. Per tant, és una cafeteria, és un bar, per dir alguna cosa, és un restaurant, però molt, molt diferent del que estem acostumats, no? Exacte. Clar, la idea d'aquest projecte és tota aquesta part comunitària. Si aneu a l'espai veureu que són taules llargues, estan fetes pensades Sí, expressament perquè sí. ens puguem asseure persones diferents, amb diferents casuístiques, de diferents orígens, de diferents edats, i ens puguem assentar a taula tranquil·lament a dinar o a fer un esmorzar, amb la mirada que puguem compartir amb l'altre, amb persones que potser a la ciutat de Vic ens creuem, però no ens No relacionem. hi intimem, no ens relacionem. Per molts motius, no? D'origen, d'edat, de creences, política, no? I llavors aquest espai està pensat una mica per fer aquest diàleg, aquest poder mirar l'altre, reconèixer-nos, conèixer-nos i a partir d'aquí moltes més coses, no?, que passen en aquest espai. És que està molt bé perquè estàs dinant i potser tu passes per el primer plat i l'altre potser ja passa pels postres. I no pots evitar-ho, li preguntes, què tal aquest plat? Ui, fa molt bona cara aquest postre. No sé, Exacte. Vas fent Sí. relació Sí, des sí. d'un punt de vista de que tant és quina persona seia al teu costat que pots tenir-hi una bona mirada, una conversa. I sobretot el que m'encanta és això, aquesta idea de que hi ha les portes endins de la cuina i les portes en fora de la cuina, però al final tot és una gran família, no? Exacte. Clar, aquest projecte també és liderat per dones, no? Vull dir que l'equip que hi ha al davant són dones i ve de l'Escola de la Pau Dones, com hem dit, que acompanyem a dones que han migrat d'altres orígens i venen amb uns sabers increïbles en gastronomia, en cuina dels seus països d'origen i amb moltes ganes també d'aprendre cuina catalana. Ah, molt bé. Llavors aquí hi ha uns processos formatius d'acompanyament a aquestes dones amb la vessant més personal, familiar, social i també formatiu en cuina. I és una peça clau del projecte, que aquestes dones es puguin formar, aprendre cuina, es preparin laboralment i després puguin sortir al mercat laboral amb una preparació. I què tal està resultant? Perquè ara ja comenceu, suposo, a veure una mica el retruc, no?, de tot plegat, i segurament algunes de les persones que han format part del vostre projecte han pogut posteriorment trobar feina a restaurants de la nostra comarca, per exemple, Clar, això és l'objectiu que Aquest ens és agradaria l'objectiu, arribar-hi i que hi clar, anem anant. clar. Clar, en aquest projecte hi participen un grup d'unes 10 dones que fan cuina catalana, després faran cuina avançada, carnet de manipuladora d'aliments. Molt bé. Després un grupet d'elles faran unes pràctiques formatives remunerades i són acompanyades per la tècnica, en aquest cas sóc jo la que acompanyo. Alguna dona està en contracte i altres estan acabant tot aquest procés. Hi ha situacions que estan en situació administrativa irregular, a la que puguin regularitzar, és a dir, tenir un IE, ja estan preparades per trobar feina. Llavors estem Molt bé. amb aquest procés d'acompanyament i ja ens ha arribat alguna oferta de restaurants. Que teniu alguna persona que està buscant feina, que està preparada? I la idea és això, poder treballar cap enfora també, no? D'aquest acompanyament i després poder buscar sortida laboral. I vosaltres que veieu el dia a dia també de les persones que hi van i que repeteixen, el grau de satisfacció, diríeu que és bo, que la gent s'ha acostumat a aquesta mena de dinar i repeteixen i els hi encanta? Sí, hi ha un públic molt fidel, perquè aquest projecte ja té 10 anys d'abans, ja el fèiem al Casal Claret, hi ha un públic fidel que ve amb els plats per emportar de dimecres, i que ara ve al restaurant també a dinar, i moltes persones noves que estan venint, i els hi agrada, repeteixen, i ho recomanen. I ho recomanen, també, clar. Exacte. Explica'ns, què és això dels plats per emportar? Perquè fins ara hem estat parlant d'anar a fer, suposo que deu ser un menú, no?
amb uns plats determinats que tu esculls, m'imagino, i dines. Jo, almenys el dia que vaig anar allà va ser per un menú, però desconeixia aquest tema dels plats per emportar. Això és molt interessant, eh? Exacte. El dia a dia és que, el que tu suposo que has provat, és un menú intercultural de migdia, que hi ha un plat que sempre és de cuines del món. Sí, arrel que d'aquestes estava dones boníssim. que s'estan formant, no, que porten els seus sabers dels països d'origen. I el per emportar és dimecres, que és un únic plat que és més complet, amb un preu de 6,5 €, i s'ha de reservar abans a través de les xarxes socials o del WhatsApp. I això és el projecte que veníem fent abans. I aquí doncs, ve un tipus de públic que no es pot quedar a dinar, però que el ve a buscar, el comparteix per sopar amb la seva família, o se'l guarda per l'endemà. És com un altre públic que potser no pot venir cada dia, però per el dimecres doncs, està satisfeta. Ah, molt bé. Sí. I això ho podem venir a buscar els dimecres durant l'estona en què s'estan servint també els menús, o com ho feu? Sí, és l'horari de 12:30 a 13:30. Hi ha una persona voluntària, que després en parlarem si voleu de voluntaris, que s'ha encarregat prèviament al dinar i el venen a recollir amb aquest horari. Ai, molt bé. És un projecte sensacional, no? Perquè el resultat no podria ser més saborós. Això per començar. Les persones que ho cuinen crec que s'ho deuen passar molt bé. No deixa de ser una cuina conscient, una cuina que respon a uns objectius molt humans, molt macos. I tothom hi guanya, no? A veure, amb l'aposta aquesta que vam fer d'obrir, de venir-nos a situar aquest espai, no, de la Generalitat, era una mica aquest projecte funcionava i era amb la idea de fer-ho més obert a la ciutat, perquè ens en poguéssim enriquir totes, no? Les dones que estan aquí, però també tota aquesta comunitat de Vic, a través d'aquesta gastronomia, poder conèixer a persones d'altres orígens aquesta diferència i fer-la més propera. I hi ha tota aquesta part comunitària que hem començat a engegar propostes, que és que en aquest espai hi passin coses que ens relacionem persones diferents. Clar. Des de dinars que s'han fet entre avis del casal d'avis i joves, adolescents del casal Claret, amb mirades diferents, no? Intergeneracionals, interculturals. Amb serveis socials també tenim una proposta en marxa de fer unes tertúlies, tertúlies de vida. Hi ha la xarxa de facilitació digital, que amb el projecte de comunalitats, que cada 2 dijous les persones poden venir a l'espai, i hi ha aquesta idea de que vagin sorgint sinergies i activitats en aquest espai, però no només del Casal Claret, sinó de més de persones ciutadanes o d'altres entitats que puguin venir a fer coses a aquest espai. I és un projecte social que va molt més enllà, perquè les persones que se senten soles, que són moltes, quedarien parats de les persones que... Perquè una cosa és viure i l'altra és sentir-se sol, que és veritat, que és molt diferent. Sí. Hi ha persones que estan soles perquè volen, perquè la seva vida és així i els agrada, però hi ha persona que ho està per força, se sent sola per força. Aquí han trobat també una mica el seu espai, el projecte va més enllà. També és un projecte social en aquest sentit. Sí, perquè aquí també, en aquest espai... A partir de les 12:30 potser ve més un públic que és participant del casal d'avis, que venen a fer ús del servei i venen persones soles. I llavors ja s'ha fet com una comunitat, una família, no? Que jo vinc sola, m'assento, dino, però ja conec l'altra persona perquè ve cada dia. Alguna persona derivada de serveis socials també ve a dinar i s'estableix xarxa, vincle, alguna dona de casal Claret, alguna família. I pots anar sola i sentir-te acompanyada i tenir conversa. Escolta una cosa, també hi ha una cosa que teniu que es diu targeta de fidelitat? Sí, de Què fidelització. és això de la targeta de fidelització? Vale, això va pensat per a aquelles persones que van venint al dinar plegades. Hem fet unes d'esmorzar i unes de dinar, i és quan tu has fet 9 esmorzars o 9 dinars, et regalem el 10è, però com que si tu entens que aquest projecte és comunitari i solidari, et deixem l'oportunitat que aquest 10è menú, que te'l fem gratuït, l'entreguis, el posem com en un pot per a alguna persona que no pot costejar-se un menú. Molt bé. Ja destinat a persones que no poden fer ús del servei, no? Perfecte. Per diferents motius, no? Està molt bé això. Socioeconòmics, etc. Clar, perquè al final és l'objectiu, no?, del Casal Claret, que tots tinguem les mateixes coses, que no hi hagi persones que tinguin més que els altres. Clar que sí, clar que sí. I la borsa de treball, és a dir, el moviment de treball, vosaltres us sentiu satisfetes, en aquest cas, del retruc que ha tingut, doncs, dones que s'hagin implantat, dones que també hagin dit, doncs jo també vull provar-ho, vull donar-me una oportunitat i vull anar a formar part d'aquest projecte? Sí, aquí també fent servir nosaltres com que a l'Escola de la Pau Dones participen potser en un any, estem parlant que venen de 80 a 100 dones, aquí fem com uns criteris de selecció en temes de llengua, en tema de disponibilitat, en temes d'interessos laborals, i llavors les proposem per entrar a aquest projecte.
I l'any passat doncs, van acabar aquestes 10 dones amb els cursos de cuina i cuina avançada i ara n'han començat unes 9 més, Molt bé. a part de les que tenim en beca formativa. Doncs fem una mica de memòria, Podrem tastar plats de diferents països, sense moure'ns de Vic. Això, qui ho havia de dir, D'altra banda, compartir taula és conèixer les altres persones, vulguis o no. És conèixer les altres persones i les seves realitats, I fer-nos una mica més a la idea del que suposa doncs, aquesta convivència i fer-la més fàcil. Fer-la més fàcil i que hi hagi més carinyo i no tantes tonteries. Que és veritat? Es crea una borsa de treball, hi ha persones que tenen oportunitats, ho estàvem dient ara, i ara sí que parlarem dels voluntaris, perquè no oblidem que totes les persones que fan possible el projecte són voluntaris. Exacte. El voluntariat és un tema clau en el Casal Claret en general. Nosaltres pensem que la persona voluntària que dedica el seu temps voluntàriament doncs és com una... no està cobrant, però és com una treballadora, com una persona de junta, com una família acompanyada, vull dir que ens situem tots amb bastant igualtat. Llavors, en aquest projecte ja han participat fins ara 21 persones voluntàries, en un any que portem de projectes, en cuina, en sala, cuiners voluntaris que ens han ajudat, que estaven jubilats, en comunicació, en premsa, bueno, en diferents àmbits. I ara tenim un grup de 11 persones, també n'estem buscant, aprofito per dir-ho. Molt bé, de voluntaris. Sí, perquè ara també en una botiga d'aquí Vic estem fent reprofitament d'aliments, molt bé. que està a punt de caducar-se, doncs ho anem a buscar 2 cops a la setmana i ara busquem una persona o dues per fer són 20 minutets al dia, 2 dies a la setmana, 20 minutets d'anar-ho a la botiga i portar-ho per fer-ho servir al restaurant. Que bé. Vull dir que voluntaris sempre en faltaran. Sí. Doncs ja la recta final gairebé. Si ara alguna persona us està veient escoltant, què ha de fer si vol ser voluntari? Doncs si passeu pel Dinem Plegades directament, que està a la Rambla Hospital número 15, entreu a dins i podeu parlar amb la Lola, que és la tècnica que acompanya el projecte i ella ja us facilita tota la informació, o el Casal Claret mateix. I si un dia volem venir en grup, com ho fem? Sí, clar, si diem si és un grupet de més de 10 persones, millor trucar. Doncs trucar amb la Lola. Però és possible, no és una cosa que no pugui ser. Sí, exacte. I ara també de cara a Nadal hem fet uns dinars en grup, especial Nadal, que també amb un menú diferent, i han reservat grups per venir a dinar. Molt bé. I que no se'ns oblidi dir que el menú és de dilluns a divendres, que el preu és assequible, que és assequible 12 euros i mig a totes les butxaques, és un preu molt competent, la veritat, que podran tastar cuines del món. És que no voldria oblidar-me de res, però crec que més o menys ho hem anat parlant tot, que està tenint molt èxit i que hi ha voluntaris que hi treballen i que qualsevol de vostès es pot fer també voluntari, que hi ha moltes dones que s'estan formant i que estan trobant feina. És la cafeteria de les oportunitats, no? Volem que sigui això, vaja. Volem que sigui això, no? No sé si ho estem aconseguint 100%, però bueno, caminem cap aquí. Doncs tant de bo. Espero que moltes persones que ara mateix estiguin veient això es posin en contacte amb vosaltres per fer-se voluntaris. I no oblidin que el Casal Claret i l'Escola de la Pau ha elaborat uns productes molt xulos, oi que sí? Molt ràpidament, exacte. Per Nadal. Exacte. Nosaltres teníem un projecte que és el cosidor pas a pas, que ara de moment ha tancat una etapa, aquest projecte, i tenim molts productes també elaborats per dones, que són productes de tot tipus, de nadons, productes del cabell, de diferents temàtiques, de bufs d'aquests diferents tipus, d'estutxos, vull dir que... I ara els tenim a un 30% també de descompte. Molt bé, molt bé. O sigui que de cara a festes, si es vol fer un treball, un regal més conscient, solidari, que hi ha uns processos darrere de formació... I alhora bonic, pràctic. I estan tots al Dinem Plegades. Molt bé. Amb l'horari d'obertura es pot comprar, estan exposats allà. És així de fàcil? Doncs escolta, Susana, un dia d'aquests, dinem plegades tu i jo? I tant, quan que vulguis. Sí? Dinarem plegades, Perfecte. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut i per explicar-nos aquest fantàstic projecte que crec que no pararà de créixer, n'estic convençuda. Gràcies, moltíssimes gràcies. I també a tot el Casal Claret. Consultin la web per si es volen fer també socis, que també ho poden fer, a part de voluntaris. Anem per una altra cosa, perquè com sempre el temps se'ns menja.